el ple en l'Ajuntament del mes d'abril es van parlar, entre altres, d'aquestes qüestions. L'acord de la delegació i la gestió, liquidació, inspecció i recaptació de tributs a la Diputació Provincial. Des de la CUP ens hem manifestat en contra dels compartiments estancs i de les seves divisions artificials creades i caduques, com les que encara hi ha a l'estat espanyol. Per a la CUP, la recuperació de la sobirania popular passa per tornar a localitzar al poble el màxim d'òrgans administratius, així la gestió seria més eficient i propera a la realitat de cada població, i no dependre de diputacions provincials artificials i antagòniques amb el model de gestió democràtica directa. Sisè, derogació i aprovació de l'ordenança reguladora de la taxa per a la prestació del servei de recollida domiciliària d'escombraires i residus sòlids urbans. Per una banda, manifestar la poca solidaritat de l'equip de govern amb els aturats i altres col·lectius afectats per la crisi, com li agrada al PP, el milionari i la netejadora al mateix sac. Pel que fa a la generació de residus per part del sistema establit per als poders, amb lleis i normatives, sols entren a beneficiar el capital. La crisi que vivim no sols és financera, sinó sistemàtica, energètica i de fi de règim. Ens cal una mirada crítica i d'arrel. Molta gent passa fam mentre el 30% del menjar es desperdicia, generant una enorme quantitat de residus. El màrqueting diu que tot ha d'estar envasat i presentat en plàstic i altra parafernàlia no comestible. Acabant amb aquestes pràctiques i optant d'altres més sostenibles, podríem reduir la generació de residus. Una de les propostes mediambientals més potents que proposem és el caminar cap al residu zero, fent pedagogia en el consum responsable i de proximitat, donant a conèixer les dificultats de reciclar certs materials i el dramatisme que suposa la creixent acumulació d'envasos a la qual empeny el consumisme, principal motor del capitalisme. La CUP defensa la implantació d'un sistema de recollida porta a porta i de gestió municipalitzada. Setena, moció d'Esquerra Unida per al pagament de la part proporcional de la paga extraordinària al personal municipal. Precisament, el model que s'ha seguit pel PP i el PSOE de desacreditar el funcionariat públic amb baixes de contractacions de sou incloses és tot el contrari del que s'ha de fer. El funcionariat hauria de ser el gruix de la gent treballadora. Este cost de funcionariat és perfectament viable si s'inverteix en allò que cal. Els partits anomenats majoritaris han practicat una retallada progressiva de l'estat de benestar, adduint que, al privatitzar els serveis, estarien millor atesos i ateses, i estan regalant a l'empresa privada conquestes que han arribat gràcies a dècades de lluita obrera, com la sanitat pública o l'ensenyament. Només si el present és de lluita, El demà serà de llibertat.